actualment constatem que l'índex de reincidència dels menors que han estat internats en centres educatius ha disminuït un 30%. Un 30% és una xifra important i això ens porta a creure que estem en la bona direcció en quant a les polítiques que s'apliquen a l'hora de treballar aquestes qüestions. Que tenim de manera espontània, crec. El retrat robot del jove que està en centres de justícia juvenil és un noi que té 17 anys, que habitualment ha estat consumidor de drogues, que té, per lo general, un baix rendiment escolar, que presenta un trets de caràcter amb elements d'agressivitat i també d'impulsivitat, que té una condemna de 15 mesos i que abans de cometre delictes més greus té antecedents per delictes menors. Què és el que més t'agrada fer? Tallar, soldar? En els centres de justícia juvenil hi arriben menors que han delinquit, que tenen una vida per davant i hem d'evitar que perdin una vida plena d'objectius, plena d'oportunitats.